Experiment. Necessitem dos dos d'aigua, dos ous, una cullera i sal. Bueno, anem a començar. Primer necessitem sal. Anem a agafar tres culleretes. Dues. I tres. Tenim que remenar-hi. Ja està. Ara, amb aquest ou, tenim que ficar-li aquí dins. No flota, però si agafem aquest i el posem aquí, sí que flota. Bueno, ja queda el seu en un experiment. Espero que us hagi agradat molt. Bon dia, Roser. Estem treballant a l'aigua i faré diferents experiments. I per aquest experiment necessitem aigua, un got, un recipient i una carta. Posaré la carta. Aquest experiment necessitem sal, una cullera, dos gots d'aigua i dos ous. Per aquest experiment necessitem un congelador, una joguina, un globo i aigua. I per fer-lo posarem la joguina dintre del globo i posarem aigua. I després d'un dia quedarà així com un ou congelat. Thank you.
Ara posaré la pintura en cada got. Però no digo nada. Va. Vaig a posar rosa, groc i blau. Ara posaré l'aigua i ho barrejaré amb un pinzell. L'has de mullar aquí, el pinzell, en allò d'aigua. Mulla'l aquí. Ara enrotllaré els dos papers. Ara posaré els papers per connectar els colors. No sé. Es tenyeix, no, el paper? Sí. S'està tenyint cada un. Ara s'està tenyint del seu color. Veus com va pujant el color? Hola, Roser. Vaig fer un experiment, però pensàvem que eren fotos. I ara no faré l'experiment, però t'ho explicaré. Llavors, vam ficar un got d'aigua igual i vam ficar un ou i no flotava. Llavors, vam ficar sal a l'altre got i vam ficar l'ou i vèiem que no flotava i teníem de ficar molta sal. Llavors va flotar. I això és perquè la sal té com una espècie de com es diu, d'espècie que puja cap a dalt, com no sé, però bueno. Adéu. Perquè així puc tocar-lo i...
sentimos sola. Y también porque es groc. Bueno, es groc. ¿Quieres ver cómo se hace esto? Y adiós. Y simplemente les... Hola, Roser. Avui vaig a fer el teu vídeo de projecte. Com pots veure, tenim dos ous, una cullera, dos gots plens d'aigua i un pot de sal. En el primer got hi ficarem un ou i a veure què passa. Com pots veure, s'enfonsa. I en el segon got hi farem el mateix, però primer hi ficarem una mica de sal. Fiquem l'ou. Com pots veure, flota. Per què? Perquè la sal fa que l'aigua sigui més densa i per això l'ou flota. Hi ha molta diferència. Adeu!